Som comuns perquè en sabem que tenim límits, però estem també disposades, i per això també som comuns, a fer absolutament tot el que estigui a les nostres mans per conquerir drets i sobiranies aquí i ara, sense esperar promeses, sense esperar terres perfectes que mai acaben d'arribar, sense aquestes utopies que a molts altres els impedeixen actuar avui. Nosaltres som comuns perquè aquí i ara farem tot, absolutament tot el que estigui a les nostres mans per conquerir drets, llibertats i sobiranies.